molt bon dia. Sigueu benvinguts i benvingudes a un nou capítol de Filosofia d'Estar per Casa. Avui continuem amb les entrevistes a referents en el camp de la filosofia per a nens. I és que avui tenim un convidat que ens fa especial il·lusió. És Jordi Nomen. El Jordi és llicenciat en Història Contemporània per la Universitat de Barcelona, però no només, perquè també posseeix un postgrau en Ciutadania Activa per la mateixa universitat i encara un màster de Filosofia per la Universitat de Girona. Actualment té el rol de professor de Filosofia i Ciències Socials a l'Escola Sadako, on també exerceix de cap del Departament d'Humanitats. També comentar que l'Escola Sadako és un dels centres més innovadors de l'estat espanyol i sobre el Jordi comentar que ha publicat 2 llibres, però em sembla que ens explicarà que hi ha trilogia. El primer és El nen filòsof, publicat a ARPA el 2017, i que ha tingut molt bona rebuda amb traducció a diverses llengües, entre les que destaquem la més exòtica, el xinès, i el segon llibre, El niño filósofo y el arte, que va ser publicat a la mateixa editorial el 2019. Jordi, moltes gràcies per haver acceptat aquesta invitació i ser aquí amb nosaltres per fer l'entrevista. Moltes gràcies a vosaltres per oferir-me aquesta oportunitat de seguir plantejant que la filosofia és inevitable i una necessitat. Perfecte. Mira, Jordi, com que tu, en el perfil que he llegit, surts com a historiador, la primera pregunta obligada que et vull fer és com arribes, tu, amb la teva formació d'historiador, al camp de la filosofia? Doncs mira, jo vaig entrar a l'escola en un moment, una carrera de llarga durada, d'aquelles que ara porto 31 anys, vull dir que realment és una carrera de llarga durada. Vaig entrar l'any 89 i un mes després queia el mur de Berlín. Per tant, va ser un moment extraordinari i platòric d'esdeveniments històrics i justament aquell any l'equip directiu que en aquells moments estava a l'escola havia assistit en els cursos d'estiu a una formació que feia el grup IREF, en el qual actualment hi estic inserit perquè sóc un dels formadors també del grup IREF, vull dir que col·laboro amb la formació i en el màster que tenen ells també de filosofia, o que tenim, vaja, de filosofia per nens amb la Universitat de Girona. I aquest equip directiu ens va transmetre la il·lusió per aquest projecte, va dir, això és fantàstic, això ho hem d'aprofitar, és necessari que ho fem i us heu de formar. Aleshores van una mica reclutar perquè no hi havia, com que nosaltres no teníem secundària, no hi havia professor de filosofia a l'escola, i van reclutar aquells que ens va fer il·lusió, ens van transmetre aquesta il·lusió, I aleshores aquí va començar tot. Ja vaig fer un curs d'introducció a la filosofia per nens i, uns anys més tard vaig fer un curs de formador de formadors que també feia el grup IREF i aquesta ha estat la meva entrada en el món de la filosofia. Això i 30 anys de classes amb nens, fent filosofia amb nens. Vull dir que ja és un cert bagatge, sí. I tant, curiós, des de la necessitat, que a vegades sembla que aquestes coses, que la filosofia no acaba de veure's com una cosa necessària, en aquell cas, sí que us van dir tenim aquesta necessitat i a veure qui es vol formar. Llavors, amb 30 anys d'aquest bagatge, amb aquests inicis a la filosofia, com la definiries? Què és per tu la filosofia, Jordi? Doncs mira, per mi la filosofia és una manera de viure. És un saber que permet pensar per un mateix correctament, i pensar correctament vol dir crítica, creativa i curosament, de forma democràtica, perquè la filosofia no és només la llibertat personal, sinó que també té vocació de ciutadania, per mi, això està molt clar, de manera que puguem exercir els nostres drets i deures com a ciutadans i alhora podem triar des del punt de vista individual el nostre sentit de bona vida, o de vida bona. És a dir, que té un paper personal que crec que és indiscutible de llibertat, que no pas de felicitat. Si vols, després polemitzarem una mica sobre això, perquè s'han venut com a autoajut i tal. La filosofia et pot donar la felicitat, doncs, si segueixes a Lao Tse, o segueixes a Nietzsche, o segueixes a Proust, o segueixes a Montaigne, doncs seràs feliç. Jo no estic d'acord amb aquest plantejament, però en canvi sí que crec que la filosofia dona llibertat personal, llibertat individual, i després jo crec que té un indiscutible paper de ciutadania i un paper social per formar ciutadans en aquestes democràcies complexes que estan en perill, no deixen d'estar en perill. Llavors, pel que comentaves, la filosofia
no és aquest saber d'autoajuda, no? De fet, hi havia un llibre, no?, que es va popularitzar molt, el de Més Plató, menys Prozac, no?, que en el sentit de menys medicaments i més medicar-te amb píndoles filosòfiques, però sí que tindria una utilitat, ens has dit, democràtica. Realment, no és una noció molt teòrica? Serveix de veritat per alguna cosa, Jordi? Bé, depèn de com l'enfoquem. Això és com tot, no? El que és important no és el saber en si, sinó com es transmet, com s'aprèn, en fi, com el fem arribar, no? Aleshores, jo crec que hi ha un ideal grec que a mi m'agrada molt. Els grecs sempre deien que hem d'intentar apropar els nens a la veritat, a la bellesa i a la bondat. I jo crec que aquests tres valors dels grecs corresponen als tres tipus de pensament dels quals hem començat a parlar, no? El pensament crític ens aproxima a la veritat, el pensament creatiu ens aproxima a la bellesa, el pensament curós ens aproxima a la bondat, no? Llavors, jo crec que la filosofia ha de servir per formar ciutadans si ensenyem a filosofar. Si ensenyem a filosofar, que és una mica diferent d'ensenyar la vida i el pensament dels diferents filòsofs. És una mica diferent. Llavors, ara que has tret tu el tema de sí, però si ensenyem a filosofar, pregunta obligada. És el mateix fer classes de filosofia que filosofar? És el mateix ensenyar la vida del filòsof que reflexionar? Jo crec que no. Ara, per mi sí. És a dir, jo no he fet altres classes que intentar no ensenyar a filosofar, perquè en el fons no és un ensenyar, sinó un acompanyar, un ajudar a que la persona filosofi, no? Jo estic molt més en la idea de Kant, no? Amb el sapere aude, no? A través de pensar. Jo crec que això és una frase molt encertada, perquè en el fons el que fa és que ens preguntem a nosaltres mateixos, no? A través de pensar. Llavors, fer classes de filosofia en què convidem els alumnes a pensar, doncs sí que és filosofar. Però, en canvi, fer classes de filosofia en què l'únic que es fa és explicar la vida i idees d'altres filòsofs i no se'ls posa en context i no es busca quina actualitat poden tenir, per què ens poden servir, això és el mateix que la història, no? Si nosaltres, jo també com a historiador penso exactament igual, no? Si nosaltres fem una història de, repassem el passat, té massa sentit això. En canvi, escolta, tenim uns problemes, unes situacions, uns conflictes rellevants que necessàriament hem d'anar enrere, hem d'anar a la història per entendre la seva gènesi, el seu inici, les diverses alternatives que s'han fet per intentar resoldre'ls. Llavors, la història és això també. La filosofia, de la mateixa manera, ha de ser enfrontar els problemes actuals, els reptes que tenim, ha de ser atrevir-se a pensar. Llavors, si la classe convida a atrevir-se a pensar, entenc que s'està fent filosofia. I, en canvi, si el que es convida és a aprendre simplement de memòria les idees dels filòsofs, entenc que no estem fent filosofia. No vull dir que no sigui interessant i important saber i emprenar la memòria, perquè crec que també ho és. Discrepo molt d'aquesta idea de que podem treballar sense cap mena de continguts. Per mi és absurda. Vull dir, nosaltres podem operar sempre i quan hi hagi conceptes, hi hagi continguts, per tant, són necessaris. Ara, els continguts per si mateixos, sense que hi hagi al darrere aquest a través de pensar-los i repensar-los i veure quins són els seus punts febles i tal, tampoc tenen massa sentit. Crec que l'idoni és la conjunció de les dues coses. Sí. De fet, ara em venia al cap un relat de Borges, no? Penso que era el Funes el Memorioso, no? Que només atresora continguts. Per tant, una mica el que tu deies, tenir aquests continguts per després anar més enllà amb la reflexió, suposo que és l'objectiu de tot docent, no? Llavors, ens has dit sapere aude, un ideal molt kantià, molt il·lustrat, però en realitat filosofen els nens? Poden filosofar? Fan el mateix que, no sé, que un adult quan reflexionen? A veure, jo crec, i això sí que, clar, és una creença, perquè fins que no els neurobiòlegs no ens ho confirmin, jo crec que hi ha una intel·ligència filosòfica. Jo crec que les persones ens preguntem pel sentit.
A diferència d'altres animals o dels altres animals que no s'hi pregunten, nosaltres ens preguntem pel sentit i, per tant, nosaltres tenim necessitat de treballar aquest viatge filosòfic de la nostra intel·ligència. Jo crec que venim molt ben dotats en aquest món per fer això, perquè fixa que els nens tenen la curiositat, tenen l'admiració, tenen la capacitat de fer-se preguntes. Moltes vegades aquestes preguntes van molt més enllà del que podia ser una resposta científica. Per posar un exemple, si un nen petit et pregunta per què ens hem de morir, evidentment no en tindrà prou amb que li diem bé, les cèl·lules es gasten, els enzims, no sé, tampoc soc especialista, doncs no sé què, i per tant doncs ens morim perquè això s'acaba, no? El nen aquesta resposta no el satisfarà, li semblarà molt bé, però dirà bé, però per què ens hem de morir? O sigui, hi ha una explicació que va molt més enllà de la ciència. I els nens fan aquestes preguntes i tenen curiositat i tenen admiració. I, efectivament, filosofen oferint respostes absolutament extraordinàries i que et deixen, doncs, t'obliguen a pensar. O sigui, una de les coses que més he gaudit com a docent és que he après moltíssim dels meus alumnes. Moltíssimes coses me les han ensenyat els meus alumnes perquè amb el diàleg filosòfic apareixen idees de molta força, no? I que t'obliguen també a tu a repensar coses que no havíem pensat. Mira, sense anar més lluny, fa pocs dies amb unes classes virtuals de filosofia, que també es poden fer, encara que costin, però es poden fer. En donem fe, els docents de filosofia en donem fe. Sí, es poden fer, no? Doncs en una d'aquestes classes estàvem parlant sobre la por, estàvem fent un diàleg filosòfic de la por, i una nena va dir una cosa molt important, va dir, mireu, no podem viure en la por. La por és un lloc inevitable. Imagina't, estem parlant d'11 anys, 6è de primària. Ostres, Déu-n'hi-do. La por és un lloc inevitable. Això sí, hem de tenir respecte, perquè estem davant d'una malaltia que ens imposa que nosaltres respectem i que estiguem atents a no posar-nos en perill a nosaltres ni als altres. Bueno, jo em vaig quedar glaçat, però la resta de companys, efectivament, vam dir fantàstica distinció entre la por i el respecte, no? I la prudència. Llavors, d'aquestes en podria explicar moltíssimes, perquè, clar, són 30 anys treballant amb nens i n'hi ha moltes. Llavors, evidentment, sí, els nens poden filosofar i a la que els deixem l'espai, el temps i el context adequat per fer-ho, es posen amb unes ganes boges i magnífiques a filosofar. Mira que jo volia fer una mica d'allò que els anglosaxons diuen advocat del diable i et volia preguntar si cal que els nens filosofin, però és que m'has donat una resposta tan contundent amb aquesta categorització, no?, entre el respecte, la por, que clar, ja no sé si preguntar-t'ho realment, això, Jordi. Bé, jo, seguint una mica amb la meva línia, és el que et deia, no? Jo crec que els nens juguen, els nens s'alimenten, els nens han d'aprendre, per exemple, el mètode científic, que penso que és una cosa molt important que aprenguin. Els nens han d'aprendre humanitats, perquè això és el que ens dona llibertat intel·lectual també, la literatura, la història. I els nens pensen, i per tant han d'aprendre a pensar bé. És important que pensin bé. I aquest pensar bé que dèiem abans vol dir que han de ser nens, hem de fer que aquests nens arribin a la crítica, a la creativitat i a la cura, no? Jo crec que això és sumament important perquè, si no, el més probable és que personalment es trobin sense possibilitats d'una vida interior, que jo penso que això és molt important també, i per altra banda es trobin fent de súbdits, perquè ja he dit que la filosofia per mi és una vocació de ciutadania i si no els ensenyem a ser crítics, per exemple, amb el poder, doncs acabaran sent manipulables i això és un perill cert que el tenim no a tocar, vaja, que està passant en aquests moments, no? Per tant, crec que és molt important que aprenguin a pensar. Llavors, cal que filosofin els nens, esclar que cal. Cal per ells mateixos i cal per la societat en el seu conjunt. Perfecte. Llavors, ara sí que et volia preguntar, jo de fet tinc aquí una còpia del nen filòsof, i et volia preguntar una mica, ja que ens has parlat d'aquest triumvirat, de la cura, la crítica i la creativitat, i que en parles també en el nen filòsof, que ens parles una mica d'aquest llibre, i sé que també has tret una segona part, que encara no l'he pogut llegir, però amb moltes ganes
la llegiré, que ens expliques una mica aquestes reflexions que ja ens estaves dient, perquè penso que el que més interessant del llibre és que hi ha un marc teòric, no?, que el desenvolupes a les primeres pàgines, però a més hi ha propostes també molt interessants. A veure si ens podries explicar en què han consistit els teus treballs en filosofia per a nens. Bé, la idea és que a través del diàleg filosòfic, que és el principal mitjà, perquè tot això, evidentment, és molt més efectiu quan hi ha la possibilitat de que aquest nen o nena del que estem parlant estigui envoltat d'altres nens o nenes, que no necessàriament han de ser de la mateixa edat. Jo he fet filosofia amb nens de 5è, 6è, primer i segon d'ESO junts i és fantàstic, és meravellós. O sigui, fer una filosofia transversal amb edats diferents és absolutament possible, desitjable i magnífic. I de vegades els nens de segon han quedat molt sorpresos per les intervencions de les nens i nenes de 5è. Vull dir que no pensem, bueno, han de ser homogenis de la mateixa edat. No és necessari. Filosofar, de fet, podem filosofar tots. Crec que és algo que fins que no et mors continues fent, no? Aleshores, en aquests 2 llibres que de moment han sortit, la idea del nen filòsof era treballar el pensament crític, bàsicament, establir una mica aquesta idea de que pensar bé vol dir utilitzar el pensament crític, el pensament creatiu, el pensament curós, i treballar el pensament crític. Llavors, la idea era donar una mica vida als filòsofs, tancar una mica amb la idea de que els filòsofs només poden ser examinats des de les seves idees i ja està, i ens les aprenem i tal, sinó que poden servir de palanca per buscar materials que permetin traduir aquestes idees i aleshores parlar-ne sobre aquests materials i després treballar també amb altres recursos que ens permeten treballar el pensament crític amb nens. Per això vaig tenir molt clar que havia de fer una trilogia, de fet l'últim volum sortirà a finals d'any, al Culu, sobre el pensament curós, i la idea és que és una trilogia de sentit, perquè significa pensar bé, i per altra banda que fos pràctica, que no només fos teòrica. Crec que era important justificar per què pensar bé vol dir ser crític, ser creatiu i ser curós, per tant hi ha d'haver una introducció teòrica que ho justifiqui, però per altra banda utilitzar filòsof, utilitzar artistes. En el llibre El nen filòsof i l'art, que és el segon sobre pensament creatiu, utilitzo filòsof i artistes alhora, com si parlessin entre ells, de vegades d'èpoques ben diferents, però com si dialoguessin entre ells i dotar això d'uns exercicis pràctics fets a la mida de nens que jo més o menys situo en una edat de 9 a 12 anys, perquè evidentment sí que és veritat que fer filosofia nosaltres en fem a l'escola des dels 3 anys fins als 16, però sí que és cert que amb nens petits hi ha algunes qüestions que s'han de matisar. Llavors jo he triat aquestes edats, de 9 a 12 anys, per pensar en aquest nen o nena, en aquestes edats, per fer aquesta trilogia. Però la idea és aquesta. Primera part sobre argumentació teòrica per justificar per què pensar bé vol dir pensament crític en el nen filòsof, vol dir pensament creatiu en el nen filòsof i l'art i vol dir pensament curós en el volum que sortirà, que encara no té títol, sobre el pensament curós, i una segona part en la que proposo 12 filòsofs o 12 filòsofs i artistes o 12 personalitats que crec que són importants en l'àmbit de la cura, perquè en aquest tercer llibre parlo de Mandela, parlo de Gandhi, parlo de Lao Tse, parlo de gent una mica diferent, que potser no són estrictament filòsofs alguns, però que em sembla que són referents, i a partir d'aquí dissenyar unes activitats que permetin tant a casa com a l'escola treballar filosòficament. Sí que és veritat que està més pensat per l'escola que potser per casa. Per què? Molt senzill, perquè a casa segurament hi haurà un nen sol amb els seus pares i en canvi a l'escola tenim aquesta riquesa magnífica de tot el grup classe o de grups heterogenis, com he dit, que en el cas de la filosofia enriqueixen extraordinàriament el partit que se'n pot treure. Aquesta és la idea. Part teòrica, part pràctica.
A mi el que em té fascinat de la part pràctica, i ara em torno més al nen filòsof, és que posis pautes, no, vull dir, ens has parlat del diàleg, però a més també el joc ja és present, l'art ara amb el segon volum també es desenvolupa molt, no? Parlaves de dinàmiques de grup, que a mi em sembla molt trencador perquè almenys quan a mi sempre se m'ha fet filosofia, mai se m'ha fet filosofia amb una dinàmica de grup, per exemple, no? I també és un recurs molt interessant. Clar, és que d'entrada la filosofia és un saber, com dèiem, de reflexió. És atrevir-se a pensar i pensar amb correcció. Aquí és on el paper del mestre és, sens dubte, essencial, no? Per lograr aquesta correcció. Però nosaltres pensem en contextos absolutament diversos. Nosaltres veiem un anunci per televisió i si som crítics ens fem la pregunta, què ens estan venent i sobretot com ens ho estan venent, no? Nosaltres anem a veure una obra teatral i ens impacta en les emocions, evidentment, i en el pensament també. Nosaltres reflexionem sobre aquesta obra teatral i diem, home, mira el que li ha passat a aquest personatge, no? Aquesta és la grandesa de la literatura, que podem viure altres vides en les vides dels personatges. I això és extraordinari, perquè, clar, si no ens limitaríem a viure la nostra pròpia vida, que té coses segurament molt interessants, però que, evidentment, no es pot comparar amb una experiència col·lectiva, no? Aleshores, està clar que qualsevol mitjà pot portar a la filosofia. I, de fet, la reflexió i els conceptes es poden expressar de moltíssimes maneres, no? Hi ha extraordinaris fotògrafs que fan autèntiques fotografies filosòfiques. No sé, em ve al cap ara, per exemple, el Premi Nacional de Fotografia Pasqual Madoz, Emma Madoz, que si no el coneixeu, doncs té unes fotografies que només cal situar-se davant per començar a pensar i dir quin és el missatge, què ens està dient, com ens ho està dient, com ens està portant a qüestionar-nos les aparences per entrar més en l'essència. És a dir, nosaltres pensem contínuament. La qüestió és convertir aquest pensar en reflexió. I això és el que és important, perquè, clar, el pensar pot ser molt caòtic i pot ser molt ràpid i pot no deixar pòsit. En el moment en què el convertim en reflexió, tot això ens va moblant el nostre interior. I això en aquest confinament s'ha posat absolutament de manifest, no? Les persones que tenen una vida interior, que han sabut conrear aquesta vida interior, evidentment també una vida exterior de socialització amb els altres, d'esport, de cura del cos, però també una vida interior de dir, escolta'm, anem a treure profit d'aquest temps de tancament, de confinament, doncs evidentment s'han enriquit i han après moltes coses. Les persones que no tenen aquesta vida interior perquè no han pogut, perquè no els han ensenyat, perquè no han tingut l'oportunitat, doncs ho han passat molt pitjor, no? Perquè realment, i la filosofia jo crec que aquí és cabdal. Per suportar l'adversitat, la filosofia és cabdal. Jo crec que amb la religió, que seria un altre punt de vista diferent, són les dues maneres de suportar l'adversitat i suportar la finitud. I ara, per superar l'adversitat, per arribar a la reflexió, per enriquir aquest món interior, quins recursos més concrets, ja ens n'has esmentat alguns, no? Ens has parlat de la fotografia, el diàleg, jo t'he esmentat les dinàmiques de grup i els jocs. Què més podríem utilitzar per enriquir aquest món interior? Bé, jo d'entrada el primer, i el posaria en majúscules i subratllat, és el diàleg filosòfic. O sigui, el diàleg amb els altres, si és filosòfic, clar, aquí hem de diferenciar un diàleg d'una conversa. Jo estic en un bar prenent un cafè, allò no és un diàleg, pot convertir-se en un diàleg filosòfic, però en principi és una conversa. Estem parlant de temes banals, de temes més o menys importants, però no estem fent un diàleg filosòfic. El diàleg filosòfic s'atura sobre la potència de l'argument, sobre el llenguatge, demana per les bones raons, procura buscar exemples que donguin fe, proves, intenta diferenciar entre l'opinió i la creença i el fet. Té moltes característiques que el fan especial. I, a més, requereix una atenció i una predisposició especial. Quan estem fent un diàleg filosòfic estem plenament atents, perquè hem d'escoltar amb atenció, hem de fer silenci amb atenció i hem de respondre sopesant el que l'altre ens ha portat. Per tant, el diàleg filosòfic jo crec que és, en majúscules, allò primer. Ara, un cop dit això, doncs el que dèiem, contes,
jocs, novel·les, art, dinàmiques, com deies tu, de rol, cinema, totes les ciències, còmic, publicitat, qualsevol cosa és vàlida, fotografia, si darrere d'aquest recurs hi posem la reflexió, la conceptualització i convertim aquest recurs com una palanca per atrevir-nos a pensar. Perfecte. I ara, Jordi, fem un supòsit. Suposem que aquesta conversa l'estan escoltant un cop penjada alguns mestres i que d'alguna manera doncs, diuen tot això que el Jordi ens està explicant ens sembla molt interessant i ens agradaria introduir la filosofia a les nostres aules. Quin consell donaries a aquests mestres? Mira, jo el primer consell que donaria és no desincentivar-se, no? És a dir, la primera cosa que passa quan tu te'n vas a fer un curs per professors és que alguns pobres... És que, clar, jo no sé prou filosofia, jo la filosofia la vaig abandonar al cou, jo la filosofia ja no l'he fet mai més, no sé què, no sé prou filosofia. Clar, això parteix d'un pressupòsit equivocat, que anem a repassar les idees del filòsof. Aquesta no és la filosofia que anem. El que anem és atrevir-nos a pensar. I pensar, tu ho fas sempre. Per tant, i reflexionar moltes vegades en tant que adult. Per tant, això ja et dona un bagatge per poder començar. Un cop dit això, és cert que la dificultat d'implementar la filosofia per nens a les aules és el diàleg filosòfic. A la carrera de filosofia, jo no l'he feta, però sí que en tinc constància perquè tinc molts companys que són filòsofs, aquestes alçades ja gairebé en relació només amb filòsofs que no pas amb historiadors, encara que també. Jo puc mirar a veure de confirmar-te que... Jo sí que tinc la carrera de filosofia, puc mirar de confirmar-te també aquesta informació que ara ens deixes. No, jo la informació que et donava és... A tu t'han ensenyat com es guia un diàleg filosòfic a la carrera de filosofia? No. Doncs aquí tenim un problema, perquè efectivament guiar un diàleg filosòfic no és senzill, no és fàcil. Abans ho era més perquè hi havia les assignatures de retòrica i d'oratòria en els estudis, aquestes assignatures han desaparegut i, per tant, en la nostra formació com a docents, ningú ens ha explicat com es pot guiar un diàleg filosòfic. I això és una qüestió també de pràctica. Llavors, jo el primer consell que els donaria és que es formin. Actualment a Catalunya tenim el grup IDEF, que ja ho hem dit, que fa cursos contínuament de formació per fer la filosofia i sobretot per guiar aquest diàleg filosòfic. I a Espanya em consta que també hi ha tots els centres de filosofia per nens, i a molts països del món n'hi ha, i per tant és relativament senzill trobar un curs, un curset, que pot ser de 48 hores, no cal que siguin 2 anys. És relativament senzill, en el que posar les bases de com s'ha de fer un diàleg filosòfic a l'aula, quins són els recursos, com s'ha de preparar. Un cop fet aquesta formació, jo, en segon lloc, el que faria és intentar desaprendre el nostre paper com a mestres a l'aula. Perquè, clar, si nosaltres volem fer un diàleg filosòfic en comunitat, nosaltres no podem seguir amb el nostre paper de transmissors de coneixement, que penso que és un paper important. A mi aquesta idea de que no podem transmetre el coneixement i que és una cosa que no està bé fer, jo no la comparteixo. Jo crec que el mestre transmet molts coneixements i transmet moltes altres coses, no només coneixements. Però sí que en el marc de la filosofia per nens, el mestre no ha de fer el paper de jo vaig a explicar-vos una cosa i vosaltres m'escolteu i anem a parlar-ne. No ha de fer aquest paper, no. Per tant, això és quelcom que en aquest tipus de classes s'ha de desaprendre. I això perquè és el nostre paper que hem tingut realment central fins fa poc. I després hi ha una cosa molt important que potser perdem de vista, i és que el mestre ha de continuar sent un referent i, per tant, ha de ser una persona crítica, creativa i curosa. I això vol dir que ha de treballar molt amb ell. O sigui, la filosofia per nens, tots els que l'hem portat a l'aula diem el mateix. Ens ha canviat la vida. No ens ha canviat la dinàmica de classe, no. Ens ha canviat la vida. Perquè per ser un bon model has de ser crític, creatiu i curós. I, esclar, això vol dir convertir-te en una persona que tingui o aspirar a tenir
aquests tres tipus de pensament, que no és fàcil, evidentment, és molt difícil. Porta el treball de tota una vida, no? Perquè això és una cosa també molt curiosa. La filosofia, com sabem, etimològicament vol dir apropar-se al saber, no? Estimar el saber, però no vol dir ser un savi, perquè això ni el mateix Sòcrates, que ho era molt, entenia que pogués ser, no? Sempre queda lluny de nosaltres, és una utopia, però com deia Galeano, les utopies ens serveixen per caminar. Per tant, aquest mestre ha d'estar en trànsit d'intentar ser el màxim de creatiu, el màxim de crític i el màxim de curós possible per ajudar els seus alumnes a que adquireixin aquests àmbits de pensament. Per tant, aquestes tres coses, resumint, una, formar-se en el diàleg filosòfic, dos, intentar canviar el rol que jugues a l'aula i tres, sobretot, intentar transformar-te tu també, millorar, créixer tu també al costat dels teus alumnes en aquests tres àmbits del pensament. De fet, ens deia la Glòria Arbonès, que ha citat el grup IREF, no? La directora, que les seves formacions són molt vivencials. No? Suposo que tu, com a formador, també aquesta transformació que ens comentaves, no només de l'alumne, sinó d'un mateix i de creure's, no? D'aquests tres principis reguladors, que si la creativitat, que si ser curós, que si ser crític. Perfecte. Sí, aquest és el problema, en general, de les didàctiques, no? És a dir, tu vas a la universitat a fer didàctica, i això m'ha passat en les ciències socials, no? Anem a fer un congrés de didàctica de les ciències socials, per dir alguna cosa. Suposo que amb els de didàctica de filosofia passa una mica el mateix. I tens un senyor que està parlant 2 hores i dius, home, a veure, la didàctica de les ciències socials és com millorar l'aprenentatge, quins recursos... O sigui, que em vingui aquest senyor a parlar 2 hores, que potser em sap molt, Sí, sí. M'aporta molt, però m'aportaria molt més fer, no? Dur a terme allò que aquest senyor, com es pot dur a terme? I això és el que els mestres sempre ens preguntem i ho pregunten a les formacions. Quan preguntes, bueno, per què estàs aquí? Home, adquirir recursos, possibilitats d'implementació, adquirir el discurs és una cosa que podem fer a casa, podem llegir llibres que n'hi ha molts i ho podem fer a casa, però quan estem tots junts el que és important és adquirir recursos, és adquirir formes de fer, és adquirir hàbits, rutines, i això s'ha de practicar. Llavors, algú t'ho ha d'ensenyar quines són aquestes rutines, aquests hàbits, aquestes pràctiques per poder avançar, no? Sí, no, totalment d'acord. Potser fins i tot li donem un enfoc massa academicista quan en realitat, no, quan estàs treballant de mestre, de professor, te n'adones que el que vols és la pràctica, el recurs, i com dius tu, el marc teòric cadascú se l'acaba construint, no? Tothom se sap les seves pròpies lectures, no? Sempre les pots ampliar. Sí, sí. Sí, sí. Pequem d'academicistes, potser, en aquest sentit. Sí, jo crec que sí. Jo crec que, bueno, caiem amb l'error aquest tan socràtic, no?, de si coneixes el bé, faràs el bé. Bueno, de vegades no, Sí. Vull dir, tu saps que això s'ha de fer així, t'ho expliquen molt bé a la universitat com s'ha de fer, però quan et trobes en una aula, com trasllades aquell discurs teòric a la praxis? O sigui, et trobes venut i et trobes sol. Llavors, les formacions del grup IREF, que jo també soc formador de formadors del grup, sempre són pràctiques, sempre... Escolta, mira, marc teòric, aquí teniu un munt de lectures que les podeu fer i que us aportaran moltes coses i que val la pena que les feu en consciència i tal. Però ara anem a fer un diàleg filosòfic. Ara anem a veure com es construeix una comunitat de recerca. Ara anem a intentar, doncs, això, utilitzar algun recurs que ens apropi o com construir un pla de diàleg, no? Que no és tan fàcil. O intentar, doncs, això, anem a utilitzar un conte per veure quines possibilitats té això per a la reflexió filosòfica. La praxis crec que és essencial i amb història passa exactament el mateix. I tant. Doncs Jordi, mira, per anar tancant l'entrevista i aprofitant tot aquest tema de la praxis, et dono un altre supòsit de cas. Imaginem que un mestre ja s'ha iniciat en fer filosofia per a nens, però que té algun alumne que en un d'aquests diàlegs que ens comentaves té actituds molt racistes o molt sexistes. Què li caldria fer? Perquè realment la filosofia ens dona eines per millorar aquestes actituds. Què recomanaries si ens trobem en una situació així? Molt bé. Jo començaria per dir el que no recomanaria. Vale, doncs fem-ho al revés, sí. Sí. El que no recomanaria d'entrada és posar l'infant a la defensiva. Hem de tenir molt clar que un infant que té idees racistes, que té idees sexistes, és un infant equivocat.
però el que està equivocat és la seva opinió i la seva creença. L'infant l'hem de preservar sempre. Llavors, moltes vegades caiem en la fal·làcia de l'atac a l'home, no? Aquell nen diu una cosa i el primer que fem el docent, home, quina barbaritat, això és inacceptable, això no ho pots fer així, no pots anar per la vida d'aquesta manera. Evidentment, aquest nen, primera, se sent atacat, està dolgut, es posa a la defensiva i segurament no el tindrem mai més predisposat a argumentar les seves idees i a obrir les seves idees als altres. Clar, aleshores això és un gran error. Això no ho hem de fer de cap de les maneres. Aleshores, què podem fer? D'entrada, quan sorgeix un... M'he trobat en multitud de vegades. D'entrada, la primera qüestió és veure quins són els seus arguments. Els expliciti, però amb total respecte. Tu penses així, és el teu punt de vista, explica'ns, sisplau, a tots els que estem aquí, amb quins arguments, amb quines proves, quins són els fets en els quals tu et bases per afirmar això que acabes de dir. I prenem-ne nota a la pissarra de quins són els teus arguments. I donem-los-hi valor. Són els arguments que tu has pensat per defensar aquesta opinió. I a continuació, amb una simple pregunta, ni sol haver prou. La pregunta és, tots els altres esteu d'acord amb el que pensa aquest company o companya? Fixa que amb aquesta pregunta ja deixes la via oberta a que tots els altres puguin, d'alguna manera, afrontar les idees o els arguments, segurament fal·laços, que aquest company o companya ha presentat. I és infinitament millor que un igual et digui estàs equivocat i et doni els arguments per als quals estàs equivocat, que no pas que ho faci el mestre. És molt millor perquè aquest nen entén, primer, que hi ha hagut respecte cap a les idees que tenia, encara que fossin equivocades, i segon, que ens hem posat tots a observar-les i a mirar-les i a veure si les podem acceptar o les hem de rebatre perquè tenim altres arguments o altres punts de vista o altres proves que van en contra del que ha dit aquesta persona. Llavors, és molt difícil reconèixer que un s'ha equivocat. Posem-nos en el lloc d'aquest nen o nena. És difícil. Els adults ho fem poquíssim. Quantes vegades en el Congrés de Diputats, en el Parlament, un adult diu senyors, teniu raó, m'he equivocat i a partir d'ara dedicaré tota la meva energia a fer aquesta altra perquè amb els arguments que m'heu donat, evidentment, me n'adono que la meva posició era insostenible. Ja vam veure el Fernando Simón quan es va equivocar, quan va dir és que això no ho sé, li van dir com pot ser que no sàpigues això si tu ets l'expert que ho ha de saber tot. Sí, és veritat. Des d'aquest punt de vista social, però això no és així. Aquest nen ha de seguir filosofant. És molt important que aconseguim que segueixi filosofant. I si l'ataquem, segurament ens quedarem tot ben tranquils, hem fet lo políticament correcte, l'hem atacat, l'hem matxacat, però aquest nen l'hem perdut. Aquesta nena l'hem perduda. Ja mai més tornarà a filosofar i, és més, seguirà defensant aquestes idees perquè, esclar, són les que té i, per tant, com que l'han atacat per això encara li dona més força, per dir, si m'ataquen per això, doncs jo persistiré en això. Sobretot si és un adolescent, els que treballem amb adolescents ja sabem també que això serà així. Per tant, hem d'anar amb molta cura de com ho fem. I jo la proposta que faria és aquesta, que exposi quins són els seus arguments i donar pas a que alguns dels altres companys o companyes puguin opinar. Anem a suposar, en el pitjor dels casos, que ningú més diu res. Doncs aleshores convé tancar la sessió, passar a un altre tema i dir, bé, això ens ha quedat pendent. Ens ha quedat pendent, ho hem de treballar, perquè fixeu-vos, s'ha manifestat una idea, una opinió, s'han donat uns arguments i ningú més ha dit res. I segurament les idees són complexes i segurament hi ha posicions diverses. Per tant, hem d'intentar veure quines són les altres posicions, que això ho hem de pensar, ho hem d'investigar. Deixem-ho de deures per al proper dia. Informeu-vos i el proper dia reconfigurem aquest diàleg a partir del punt on l'hem deixat. Però el que no podem fer, entenc jo com a mestres, és no, ho sento, això no ho puc passar, tal. Ara, alerta, ben diferent és que un noi o noia insulti a un altre. Aquí sí que ha d'intervenir el mestre. Aquí sí, perquè ja no estem en el terreny de les idees. I per això nosaltres, des de Filosofia per Nens, la primera cosa, una de les primeres coses que fem és fer les normes de la classe.
i les de la classe de filosofia. I les fem tots junts. No és el mestre que arriba i diu les normes de la classe seran aquesta. No, fem un treball enorme, que també pot ser molt creatiu. Per exemple, recordo una nena de 5è que els vaig demanar que triessin una obra d'art per expressar hem de saber callar i escoltar, i va triar el crit de Munch. Que bo. Això és absolut. I el vam penjar a la classe. El crit de Munch i a sota hem de saber callar i escoltar. Si cridem no ens entendrem. Les normes s'han de treballar molt perquè un cop que les hem consensuat tots, aleshores, atenció, tu has insultat un company i fixa't què diu la norma número 2. Ens hem de respectar tots. Has incomplert la norma número 2 que tu mateix vas estar d'acord amb que era una norma essencial. Ho veus? No t'ho podem permetre. Però no és per l'autoritat del mestre, és per les normes de les que ens hem dotat. I això és un exercici de ciutadania, naturalment. Sí. Ostres, doncs, moltes gràcies, Jordi. Si et sembla, ho deixem aquí, perquè penso que hem parlat de molts temes que han sigut tots ells molt interessants. Ens comentaves també que sortirà aviat el 3è volum, per tant... Calculo al Nadal. Calcules al Nadal, pot ser un bon regal, doncs, pels nostres lectors. I deixarem també enllaços a la descripció del vídeo sobre els llibres que ja ha publicat el Jordi i també sobre el grup IREF, que ens ha recomanat molt. Aleshores, per part nostra, res més que tornar-te a agrair un cop més que hagis acceptat i que ens hagis transmès informació tan interessant. Moltes gràcies, Jordi. Moltes gràcies a tu per aquesta oportunitat i una abraçada per tots els que ens vegin i escoltin. Perfecte, doncs ho deixem aquí. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu-siau.